La família Jordà torna a ser protagonista indiscutible dels premis que atorga la guia Repsol. Si fa uns mesos la mateixa guia reconeixia el restaurant Emporium i a tot el seu equip per la sostenibilitat de la seva cuina i mesos abans els atorgava una estrella Michelin, aquest nou sol confirma que els seus responsables van pel bon camí. En Màrius, en Joan i en Salvador Jordà segueixen en pas ferm el camí de l'èxit dins del món culinari des del seu establiment de Castelló d'Empúries, on el producte fresc i de proximitat és el gran protagonista. Aquest any la gala de soles de la guia Repsol s'ha fet a Cartagena i ha repartit un total de 98 soles, el nombre més gran fins al moment. Un total de 764 restaurants han estat presents a la gala d'entrega de Sole Repsol 2024 i un total de 16 restaurants han estat guardonats amb 2 Sole Repsol, entre ells el restaurant Emporium. El restaurant La Salita, de València, de Begoña Rodrigo, ha estat l'únic establiment que ha aconseguit els 3 soles en aquesta edició.